Que no et vegin, sushi! Ala, ja t'han vist! Mira! El sushi del món del revés és dels que tenen l'arròs per fora. Et direm uramaki. No li direm de cap manera perquè no ens l'emportem. Hem vingut a pel gat Mariquineco, abans de que faci forats per tot el planeta. Jo era un gosset abandonat, però el Macpolilla em va adoptar. Em dóna aigua i bon menjar, carinyo, comprensió i em treu a passejar. Els seus passejos es tornen complicats, amb la seva vareta tot està xupat. Hem fet molts amics, un gat, un pop i un ocell que fa. Així van començar les nostres aventures. Les aventures del Macpolilla! Les aventures del Macpolilla! Les aventures del Macpolilla! Les aventures del Macpolilla! Capítol 5. El món del Berrès. Gosset, veus el gat que no para de moure la pota? No veig res, però a tu se't veu molt. Baixa el cap. Allí està. El gosset del món del revés l'està fent servir per l'hort. Que treballador que és. I jo al revés, tan vago. Gosset, sabies que en la filosofia del yin-yang el contrari de ser molt treballador no és ser vago, sinó obtenir bons resultats amb menys esforç. Tots els contraris, blanc i negre, el bé i el mal, tenen una mica de l'altre. Busca en el teu interior. Ai, perdona, Mac, deies algú? Que quan es despisti, li robem el gat Mariquineco. Vinga, Mac, treu-te el fang, fica't la corretja, que anem al pipicant de la ciutat. Ja és nostre! Què? La meva màquina d'hort perfecta! Se l'han emportat, Mac! L'hem de recuperar. Anem a per ells.
Bet. Frena, gosset! Frena! No para, no para! Bet. Bet. Ja estàs aquí, Mac? Sí, ja he arribat. Estic super cansat. Sí, ha sigut cansadíssim. Això del món del revés, de recuperar el gat manequineco. Has pogut frenar el gat, Manequineco? Sí. Te'n recordes del pal perfecte? L'he lligat amb una corda al pal perfecte. És infal·lible, aquest pal. Així que, solucionat. Perfecte. I tu? Has pogut complir els teus objectius? Arreglar els forats de la paret del nostre veí Gustavo, fer-li un jardí de flors i tapar el forat que connecta el món del revés? Sí. I suposo que has portat el sushi abans de tapar el forat que connecta els dos mons. No? Mac! El sushi! L'has portat? Sushi. Ai! Doncs et toca anar tu a buscar-lo, que jo em quedaré fent el teu pastís d'aniversari. Demà és el teu cumple! És veritat, demà és el meu cumple. Ai, que si no fos per mi ni del teu aniversari te'n recordes. Fi!